salimos? A las 19:45. Ahí en Europa. Ja hem arribat. Què demanes? ¿Qué, Tony? ¿Aún estás dormido? No, estoy muy despierto ya. Buen día. Bueno, ya se hace de día, ¿no? Qué noche más larga. Ja hem arribat. Bueno, això és el pantà de Canyelles i cap allà tenim Montrevell. I ara amb aquesta barca pujarem anirem riu amunt i tornarem a peu. ¿Qué, José? Hacia la derecha. Buen día, Joan. ¿Qué os parece eso? Molt guapo. Ha sigut un puente colgante, hem de fer anar per aquí. Sí, hem de passar per aquí baix. A veure. I per dalt també. Sí, ja està allà, però bueno, si saltemos carro El puentecito, Júlia, Júlia. Que es pot passar bé. Es pot passar bé, no hi ha problema. Laura. Motor, stop, soroll. És un pont penjant, no, és un pont penjant normal i corrent. Una pregunta, podeu estar un moment tots per mi? Hi ha coses més importants. Laura! Ojo! ¡Hombre al agua! Ja. Os farem un vídeo també, Voy a hacer una foto, Joan. Ja te l'he enviat. Tengo una tarjeta de memoria que da. Yo también. Su pasta me costó. Pero. Hauríem de tindre, Sí, eren dos d'emoció. a més que va fer una fotografia.
Sí, que la grima. Mira, aquí hay unas escalas que llegan hasta el agua, me parece. Harem más para allá. Ya, ¿qué digo? Lo guapo eso, ¿eh? Impresionante. Los pájaros estos que se... No, tío, tiene agua como bien. Llenan. O sea, llenan. Bueno, llena. Toda la rueda tiene que empezar en plan. Teniu fred. Ara ja no fa tan fred. No, ara ja comença a estar bé. ¿Tú tens la cámara? La cámara. La cámara. El dia se m'està acabant. Precioso, ¿eh? Ara ho faràs. La papa per la part bonica, com el chiquita. Mira com fa la Laura. Papa, ajuda. Sí, perquè no s'ha... Perdona, Esther. Ara ja arribeu a terra, d'un salt. Dos peus a dalt millor, peus a dalt millor. Vinga, José. Peus al pneumàtic. Fem una foto al barquero. No, i ara. Al barquero. Adéu. El vaixell elèctric. Papa, Ara ja t'has passat el fred. Hola. Hola, José. No fa massa vèrtic, però millor si t'agafes. Hi ha una barrereta aquí i ens agafem. Fins ara. ¿Qué? ¿Qué tal? Por aquí hemos pasado con la barca, qué pasada. Nos persiguen. Sí. Creo que es el alma adolescente que hemos abandonado y ¿Qué tal? Què, com ho duis? I hem arribat a l'ermita de la Pertussa. Ens hem desviat un poquet del camí, però francament pareix que val la pena.
de José. Una pasada.